sí, la tecnologia fos com que dones als nens el millor i el millor per, sembla que hagi de ser la tecnologia i que en sàpiguen com informàtica, no? I, bueno, que sàpiguen alguna cosa de natura o dels ocells que hi ha al seu poble, de les plantes del seu poble, no és important, és important que sàpiguen molt de fer l'ordinador, internet i... Tecnològicament és possible que tinguessin el límit de Salzburg, eh? O sigui, no és una, no és una cosa que encara que vol dir les altres companyies que no es pot tindre els 10 micromax... Sí, però tot tenen cobertura. I tenim supercobertura. El que passa és que ara va una companyia i emet una... O sigui, fica una antena i vol cobertura total. Va la companyia de la veïna, posa una altra antena i torna... S'acumula quan podria ser perfectament una cosa que marqués i a més tecnològicament és molt fàcil, com una de les freqüències encriptes un codi que només l'agafa la teva companyia. Ja està. I tu uses, que a més això és encriptat, o sigui que no s'acaba, no és una cosa que és un fil que se satura. Això una vegada llances la bona, no, no, tens molt poca potència, tens molta cobertura. I bueno, jo per que ho he sentit en experts també que diuen que sí, que el límit és de 10 microwatts, tindríem cobertura a tot arreu, podríem funcionar a tot arreu. Llavors el que passa és que... I hi ha tecnologia per a fer-ho. La gent, bueno, o es promou aquest ús del mòbil amb internet i que ho estiguis tot el dia per aquí i bueno, i vas per Barcelona i està tothom al metro o al tren, doncs allà... Sí, o connectat al Facebook per dir, no ho sé, m'he comprat una camisa, tampoc no crec que, no sé si donar aquest tipus d'informació és tan rellevant com estar, com per estar tot el dia connectat. Està molt bé accedir a la xarxa boníssima de coneixement, el que passa és que s'està fent servir per banal. Una eina tan bona que accedir al coneixement de tothom es fa servir per a banalitats. Quan un noi va posar una xarxa única al poble, diu, clar, dius que és que la gent podrà accedir a internet, i clar, però la gent a què accedir a internet? Jo crec que potser primer has d'educar la gent, o educar o obrir consciències, no? De quin és el potencial que tens a internet, no? El potencial d'internet no és... Però si tens el fotre internet, aquest ús és una mica molt... O un bé comprensa si... Si m'he dut a les vacances, si m'he dut a les vacances, si fes fotos, si em ve de gust... No sé si cal aquesta cosa tan immediata, no? De que has d'estar tot arreu. Que sempre de vacances va contar-ho, si encara algú no pot contar en real, això... Clar, això ja està dins l'escala de valors, no? Sí, sí. De quina és la teva escala de valors, si és per viure pels altres o per obtenir aquella vivència d'aquest viatge. Això és un altre tema, ja. Bueno, i aquí dins de casa doncs tenim els inalàmbrics, tenim moltíssima... Els inalàmbrics, a més a més, estan en la tenda, últimament... Els inalàmbrics, el que tenia inalàmbric, pots tenir 1.500 microwatts. Tenir tot el dia. I quan hi ha, que quan fora deixen de metre, o sigui, ja hi valen el mateix que els que frigen. Sí. I llavors, si tens la possibilitat, pel que sigui, necessita tenir un inalàmbric, no? Una... Perquè he d'anar al magatzem, tinc una portada. Si estàs a casa, doncs, o... Clar, és una aquest equilibri, que és el que vols tenir la comunitat d'estar xerrant pel telèfon, no sé, a casa, o vols tenir la comunitat d'estar conegu allà, a Santa Pau, amb el wifi aquí, a... Pres a tu saps? Doncs... Però crec que per això és bo que arribi aquesta informació i que llavors cadascú pugui triar, no? De ja tenir aquesta comunitat, però guanyaré en aquest aspecte, no? Però almenys tens la possibilitat d'estudiar. I per no, ja que hi havia el telèfon sense fil, hi havia... Els veïfons que es posen aquí. Allà que posa la educació del xiquet. A més, com que hi ha
Si tu estàs allà i fas sol, que també està la part bona, diguem-li, que tu, que l'ús ben pensat del traste este, és que tu estàs en un lloc que pots fer més soroll i si la criatura està dormint, està allà i clar, aquí és diguem-li, el gust que li veu bo en això. Després sí, està l'altre, que clar, que hi ha una nit una diferència allà. Jo perquè, bueno, quan, això, quan veus senyores de 60 anys que ara són àvies i diuen, no, i és la nena del teu fill, no sé, els nens mesos dins la panxa de la teva. Això és una cosa, eh? I la portava que els deia, pensa i no? O, bueno, o més de molt. I bé, fins aquí. Altres aplicacions, aquestes són exteriors, no? De les militars, de trànsit, de reports, d'impulsacions. Ell no estava en aquesta línia de... I ens va explicar de fer un giri de no sé si era una hora i mitja o dues de l'any allà quan va haver aquesta exposició. Però si els tampoc no ho són, no? I ara aquí, volia començar amb l'altra presentació, que és la de les escoles, que és una mica la mateix. I aquí una mica sí que us he explicat abans, no? Els antecedents de la indústria militar, d'aquestes tecnologies, i que ja la Guerra Freda es va utilitzar durant 20 anys, es va irradiar l'ambaixada dels Estats Units, Rússia va irradiar l'ambaixada dels Estats Units amb una freqüència que és la freqüència del wifi, va a les coses. I ja no, i bueno, doncs, comparat, això ho has comentat. Barry Trower és un científic britànic, que havia estat treballant amb les microones i el que feia era dir ell, ara el que està fent, tots els resultats que ell va fer experiments amb persones, irradiant-los amb microones. I ells, doncs, adverteix del perill del wifi a les escoles, adverteix les nenes, perquè les nenes porten el material genètic a dins, els homes, doncs, els sabatos els els fabriques després, no, però les dones ja neixen amb els homes fets, no? I bé, ell diu que ell va trobar això, alteracions mentals, trastorns cognitius, depressions, conducta agressiva i de patologies físiques des de disminució neurològica fins a càncer. Hi ha moltes coses d'aquest antic que a més a més es dedica a fer les conferències i ara està... La policia britànica ha posat una demanda per al sistema TETA, el sistema de comunicació de la policia, que es troba en l'àmbit de salut i és qui... I passo ràpid perquè són moltes dades i... Però hi ha experts que fan altres. Dominique Bourbon és un metge francès i expert en malalties ambientals. Llavors, ell, a més, ha desenvolupat un mètode per detectar si les persones estan afectades de la contaminació. Ell diu que s'obre la cefàlica. La barrera no encefàlica, jo soc metge i no prego tota aquesta informació com el peu de la llet, doncs, però sí, és una mica per sobre, eh? La barrera hematoencefàlica és el que evita que entri virus, toxines i d'altres patògens dins del cervell. Llavors, si s'obre la barrera hematoencefàlica sota els efectes dels camps electromagnètics, doncs allà poden entrar res pesants, a través de l'aigua, poden entrar bacteris i es poden donar problemes del cervell, de tot això. Hi ha una vinculació directa, no? Però hi ha una nena d'una... Afecció de la meninge,
El virus de la tuberculosi, normalment, això afecta els nadons, no és normal. Doncs no està relacionant, no? Que els nens estiguin exposats. Els electromagnètics, que són la retina cefàlica, i una meningitis tuberculosa és que el virus només entra dins dels pulmons, entra dins de la meninge. Llavors, ha afectat la meninge. Clar, és una màquina. Aquest doctor és del Departament de Ciències de l'Institut Karolinska i ell també, tots aquests científics són els que estan advertint, els que estan donant informació i els que estan fent molt rigorosos són des de centres rigorosos que es fan aquests estudis, no? I que posen a disposició. Es va estar a principis d'aquest mes a... Doncs va estar a l'Hospital de la Vall d'Hebron a una jornada de jornades mèdiques de fatiga crònica. El matí era obert al públic i la tarda era només per mitges. I vaig parlar 5 minuts amb ella, perquè jo el que li vaig dir és que jo volia que després de la seva intervenció es s'obrís el torn de preguntes i volia dir que ja que estava aquesta doctora a Barcelona que aprofitéssim, perquè era una gran entesa en temes de contaminació i de les escoles que aprofitessin per posar en contacte la doctora amb el departament, perquè segurament que ni ho saben, ni intencions, ni coses que no van deixar fer preguntes, i jo a la pausa vaig poder parlar un moment amb ella i aconseguia que fossin amb la pediatria. I jo només vaig fer patologies com fatiga crònica, ella va explicar fatiga crònica, fibromiàlia, Parkinson, diabetis i d'altres patologies. O sigui que no només està afectant el càncer, no? O sigui, no només, clar, com a últim, com a cosa més grossa, pot acabar induint un càncer, no? Les conceptes de la contaminació electromagnètica pot estar patint. Ella va exposar unes fotografies que jo les havia vist en el punt de vista de la biologia, que el mig d'any. Es va donar una mostra en viu, en sang, normal, i es veien els globus, amb tot una foto normal a nivell mèdic, segons va explicar ella, amb un poc de sang sana. Que es creen transformadors, que és un poc de coses que són com els globus vermells, com les cèl·lules sanguínies, queden com enganxades, encadenades, i la sang queda com que perd la mobilitat, no? Quan la sang hauria de ser fluida, això també es relaciona amb problemes d'hipertensió i problemes cardíacs, no? I llavors, la mateixa prova de sang, o sigui, sota els efectes de parlar 10 minuts per mòbil, també es fa una mostra de sang, i es veu com aquesta aglutinació de les cèl·lules sanguínies encara és molt més exagerada, no? I això és una prova que suposo que ho tingui accés al laboratori i a l'extracció. Això és tot d'ajut difícil i estudis de la contenció, no? Projecte d'iniciativa, hi ha molts estudis. Els poso perquè es vegi que realment hi ha molts estudis. El que passa és que... De les escoles, per exemple, perquè ara totes les escoles, com que era una escola de l'Institut, no? Perquè dic, ah, ara tot arreu, el moderno, i a mi has ficat wifi i tot això, clar, jo estic ficant en un tema este, no? En una associació GER. Sí. I clar, jo vull entrar allà a dir que no sé què, perquè... Perquè... Tant que m'està estat salat i clar, no? I jo estic fent cursos de... Clar, el que passa és que si després, el límit, el quadre... Jo crec que la gestió és... Els fonits són l'estudi de l'Institut, no sé què.
pots comptar 50.000 estudis, que si la gent no vol veure... I jo m'he trobat a la Bola de l'Escola, m'he trobat en aquesta situació, no m'he encarat a la Fulera. O sigui, no, és una informació que no es vol crear. A més, dins de la Consellera de Comunicacions, que juli per juli, amb els seus fills, de... Vull fer cada dia a les escoles que no passa res. Això de la segona o tercera. No es morirà, no sé que sigui un nen d'idari. Un nou assignament, que si no se passa nens, amb més puta, amb dies que els pares formaven. Una obra. Quants nens? I que els he passat algun quan no s'ha comprat un asma, una altra malèsia, no sé què, però s'ha mort. Malauradament no, perquè l'organisme és prou fort, no sé, però tot això. El que passa és que no vol dir que això no t'estigui afectant, no t'estigui afectant. I a més, llavors, el que passa és que veiem tots els factors com per separat i dins de la nostra vida influeixen molts factors. Llavors, tots aquests factors actuen en sinergia, no? I l'acció, que és molt important, des del factor emocional, que és importantíssim, que és humà, no? Estic rodejada de quimis, de contaminació. Tots aquests factors van a... Esperem que un serà una al·lèrgia, un altre serà un pneumocardit, un altre serà no sé què, però no podem veure com tots aquests factors estan per separats, estan tots interlligats, fins a més actuen en sinergia. L'avantatge és que si la sinergia sumant multiplica els efectes, restant dividint els efectes. Llavors, si anem traient alguns d'aquests i no podrà fer, però el 100% de la població. Llavors, intentem les emocions emocionals, les tòxics emocionals, amb una persona ecològica per nosaltres. Llavors, anant els factors o que nosaltres afecta més o que ens diuen més mal que porten molts que ens van dir. Coses que són fàcils. Conèixer aquests factors i no obsessionar-se i intentar treure que abans. Visualitzant la raó. Sí. Que tot el que fa olor així, que és el que hem dit, l'olor de net, jo per mi que és l'olor de tòxic. Però això, no? L'ambientador, no sé què, no? Tot això. Com se fa això? Clar, perquè avui que ve la contaminació, un altre tema, però bueno, us puc explicar que bueno, en bioconstrucció ja el que es fa és no utilitzar materials que tinguin que siguin compostos o que tança a partir d'aquestes en reducció han de fer una meta d'emissió de compostos orgànics volàtils els que siguin vivent en la incorporació al mercat i els que ja estan al mercat a partir de setembre l'hauran de portar. Això vol dir que aquest material s'ha de ficar en un especial que capta les emissions de les coses. O sigui, materials de construcció vol dir les coses per enganxar mobles, els sofàs, els productes centrífugs que porten, les catifes, les pintures, els materials per portar la fusta... Va passar aquest control i de portar l'etiqueta em posarà A, B, C, B. Des de molt baixa emissió fins a molt alta emissió. Llavors, tu almenys pots ser, vas al supermercat i dius, a veure, aquest element, això és un de m'agrada, em trio això, doncs ho podràs fer, en tant, podràs fer això. Aquesta de construcció des d'una petita, un escut que es fa, una pintura, i almenys això també farà que els propis fabricants, quan vegin com es mou el mercat, perquè la gent començarà, quan la gent comença a conèixer, començarà com l'alimentació. Ara ja veus els sànics i dius, tira quartito, pa, no sé col·legi, però normalment s'han tret els paraments, perquè veuen que ja hi ha una sensibilitat de la gent que busca aquests productes. Doncs el propi mercat començarà una mica també a tirar cap a aquesta banda. No? I des del Parlament Europeu es va intentar fer una normativa, que és que es va regular totes les substàncies químiques, catalogar-les i classificar. Es va presentar amb la base de volta d'un diputat, no sé si és el dia que s'havia aprovat allò, es va omplir el Parlament Europeu tots els passadissos de totes les empreses d'aquest
químics de productes químics, a fer pressió i es va limitar moltíssim. I tinc apuntat aquí tres de les substàncies. Tres de les substàncies més perilloses que he classificat al dia. Quatre estan en la cocció, amb barrissos i coses i tal. I l'E, que té un nombre al mateix. Cinc, butil, dos, aquest, nitro, xileno.